Molt bon dia, avui dijous l'actualitat del Gran Penedès l'obrirem tot parlant de la Barcelona Wine Week, que aquesta setmana s'ha celebrat a la capital catalana i que ha comptat amb una important presència de cellers penedesencs. Com sempre, també tenim altres informacions destacades que recordem en els titulars. El Penedès ha tingut una presència destacada en la reeixida tercera edició de la Barcelona Wine Week. Aquest matí s'havien programat 4 desnonaments a Vilanova i la Geltrú. Al final han quedat tots anul·lats, provisionalment. Però la situació posa damunt de la taula una realitat que les entitats vinculades a aquesta problemàtica alerten des de fa un temps, i és que tornen a augmentar els casos d'avisos de desnonaments en famílies en situació de vulnerabilitat. L'home acusat d'assassinar la seva parella després de ruixar-la amb benzina i calar-li foc a la Bisbal del Penedès ha reconegut la seva autoria en el judici que s'està duent a terme aquesta setmana a l'Audiència Provincial de Tarragona. Com dèiem, el Penedès ha tingut una presència destacada en la reeixida tercera edició de la Barcelona Wine Week. Amb 69 empreses del Penedès, és la zona vinícola més representada en una fira que és també un referent arreu de l'Estat i amb la presència de dues terceres parts de cellers de fora de Catalunya. Més de 800 empreses expositores, 70 segells de prestigi representats, prop de 8.000 reunions de negocis entre expositors i compradors nacionals i internacionals i al voltant de 50 activitats programades refermen el posicionament de la fira com a certamen líder del vi a l'Estat espanyol. Els vins del Penedès eren majoritaris sumant la DO Penedès, la DO Cava i Corpinat. L'esdeveniment ha generat grans oportunitats de negoci amb la visita de més de 20.000 professionals, un 20% procedent de 80 països, principalment europeus i nord-americans. Per al sector del Cava, ser presents al certamen és important, sobretot per l'exportació. Jo crec que el sector del Cava és un sector que està creixent, que està anant bé, i aquesta fira és una fira que és de valor i busquem representativitat, i el que es busca és poder exportar a nivell internacional, i el cava encaixa perfectament perquè el 70% de les vendes del cava van als països internacionals. Hi ha aquí 1.800 compradors, del qual uns 500 i pico venen de fora només, i al sector del cava això li va molt bé. El president de la denominació d'origen Penedès, Joan Huguet, assenyala que el resultat de la fira ha estat molt satisfactori. Dilluns va ser un dia a tope. Molta gent, restaurants, botigues que tanquen els dilluns, van venir, vam estar treballant tot el dia molt bé. El dimarts també ha sigut molt interessant, més visitant estranger, i avui dimecres doncs, està funcionant molt bé. Des de la DO Penedès doncs, bueno, estem molt contents d'apoyar aquesta fira perquè volem que sigui definitivament la fira dels vins de qualitat, dels vins espanyols de qualitat, i podem convocar doncs, a molts compradors de l'estranger. Les 828 empreses expositores de la Barcelona Wine Week, un 27% més que la passada edició, procedents de tots els territoris productors de vi d'Espanya, han exhibit prop de 1.000 referències noves al Saló, que ha presentat una ocupació plena del Palau 8 del recinte Montjuïc de Fira Barcelona durant els 3 dies de celebració. Canviem de qüestió per explicar que aquest matí els jutjats havien programat fins a 4 desnonaments a Vilanova i la Geltrú, dels quals 2 han quedat anul·lats momentàniament i els altres 2 s'han ajornat per una altra data. Són 4 casos diferents, però que amaguen, de fet, al darrere la mateixa angoixa. L'Ajuntament de Vilanova reclama que la justícia els faci costat per poder obligar els grans tenidors a poder fer actuacions per donar sortida als problemes d'habitatge. Ell és l'Àngel Jiménez, té 75 anys i tota la vida ha estat vinculat a la venda ambulant en els mercats de la comarca. Ha estat representant dels paradistes i al llarg del temps ha estat impulsor de mercats com el de la Collada o el de Mar. Aquest matí l'anava a anar desnonada a casa seva per l'impagament d'un deute hipotecari. Una gestió d'última hora ha aturat momentàniament aquesta execució, però el problema segueix pendent i si no hi ha un gir de guió, ell i la seva dona poden quedar-se. Vam intentar arribar a un acord, mai m'han donat una resposta positiva, sempre el que els hi dic, el que els hi dic, el que els hi dic.
Però resposta positiva, escolta, jo puc pagar tant, no d'això. Llavors es van arribar a sauci. Jo, com que dic que confio més en la justícia que la justícia, tot que s'aprovi tot això, que vegui això, o que em donguin un lloguer social, o que em donguin un pis de que em sigui. Vilanova, jo vull estar a Vilanova, vull ser, soc de Vilanova, em sento vilanoví, i llavors vull viure aquí. M'és igual, un pis de dues habitacionetes, per la meva senyora i per mi, som grans, malalts, i, home, no demano res més, eh? No demano res més, eh? Però aquest no és l'únic desnonament previst avui a Vilanova i la Geltrú. En aquest bloc de pisos del carrer de la Fuentesanta, al barri del Tacó, hi havia dos llançaments previstos, tots dos de famílies monoparentals amb fills al seu càrrec. Dos casos molt semblants, però que es viuen amb la mateixa angoixa. Que hemos perdido nuestras casas, hemos tenido que ocupar. Yo la perdí por 3 millones de pesetas, me quedaban por pagar. El banco no quiso llegar a ninguna negociación y me echaron. Y tuve que ocupar porque tenía dos hijos. Desde que me entregaron la carta judicial de desahucio, con ansiedad, sin poder comer, duermo muy poco, me levanto por las madrugadas llorando, en el hecho de, yo no sé si hoy voy a estar en esta casa o voy a estar en la calle con mis hijos, ¿sabes? O sea, se pasa mal. Un dels desnonaments d'aquest bloc de pisos s'ha aturat i l'altre s'ha ajornat el 22 de maig. Per aquell dia hi han acumulat un total de 6 llançaments d'aquest mateix bloc de pisos, que és propietat d'un fons vinculat al BBVA. L'Ajuntament fa temps que hi fa un treball social amb els veïns, però la propietat no ha mostrat interès a facilitar una actuació municipal. El gran tenidor no es presta en aquestes situacions i per part dels jutjats de vegades es fa una lectura de la normativa o de la llei que va molt, diguem-ne, a favor d'aquests grans tenidors. Hi ha una llei que, de la Generalitat de Catalunya que obliga a cedir alguns d'aquests habitatges en lloguer social en casos d'emergència com en els que ens trobem, i sovint es fa una interpretació que no va en aquesta línia i, per tant, inclús la Generalitat està tramitant denúncies en aquest sentit per no compliment d'aquesta obligació. I a migdia s'ha produït la darrera de les actuacions previstes per aquest matí. Es tracta del desnonament d'un matrimoni dels seus dos fills d'una casa del Fondo Somella. Al igual que la resta, el desnonament ha quedat ajornat a una nova data. L'home acusat d'assassinar la parella a la Bisbal del Penedès l'any 2021 després de calar-hi foc ha reconegut l'autoria dels fets. La Fiscalia demana una pena de 23 anys de presó per un delicte d'assassinat amb traïdoria i també amb acarnissament, mentre que la defensa demana la pena mínima, que per assassinat són 10 anys. El judici s'està duent a terme aquesta setmana a l'Audiència Provincial de Tarragona i està previst que s'allargui, com a mínim, fins al 10 de febrer. L'home acusat d'assassinar la seva parella després d'arruixar-la amb benzina i calar-li foc a la Bisbal del Penedès ha reconegut la seva autoria en el judici que s'està duent a terme aquesta setmana a l'Audiència Provincial de Tarragona. Els fets van succeir el passat 2021. Segons l'escrit acusatori, l'home i la víctima es trobaven al domicili familiar quan es va iniciar una discussió. Posteriorment, ell hauria arruixat la dona amb benzina, calant-li foc i provocant-li cremades de tercer grau en el 96% del seu cos, cosa que, segons el fiscal, va impossibilitar qualsevol tipus de defensa per part de la víctima, malgrat no perdre el coneixement en cap moment. En el document, el fiscal argumenta que, malgrat que l'acusat presenta un diagnòstic de trastorn de personalitat no especificat i un trastorn per dependència a l'alcohol, la cocaïna i el cànnabis, no es pot determinar que en el moment dels fets l'acusat no estigués en plena capacitat intel·lectiva. És per això que demana una pena de 23 anys de presó per un delicte d'assassinat amb traïdoria i acarnissament. A més, afegeix un període de 7 anys en llibertat vigilada després de complir la condemna, així com una indemnització de 100.000 euros per al fill de la víctima, 60.000 per a la mare i 6.000 per als seus germans. Per la seva banda, la defensa demana la pena mínima per assassinat, que són 10 anys, al·legant que, malgrat que el seu client va ser qui va iniciar el foc, també va intentar salvar-li la vida. Està previst que el judici s'allargui com a mínim fins al 10 de febrer.
440 famílies utilitzen de forma periòdica el servei de prestació d'aliments a Sant Pere de Ribes. És una xifra inferior a la que es va registrar durant la pandèmia. L'increment de preus que estem patint des de ja fa un any ha provocat, però, que moltes famílies segueixin necessitant aquest servei que gestiona l'Associació de Voluntaris de Sant Camil. Ajuntament i entitat han renovat ara el conveni per a l'ús de les instal·lacions de la vinya d'en Pataca, on s'hi ha posat també en marxa una nova cambra frigorífica amb la qual es podran lliurar productes frescos. El Banc d'Aliments de Sant Pere de Ribes va tancar el 2022 prestant servei a 1.864 persones. Són gairebé 500 persones menys de les que estaven ateses durant la pandèmia. Des del 2020, de fet, el nombre d'usuaris s'ha anat reduint de forma progressiva, però l'increment de preus en els productes alimentaris ha fet que moltes famílies segueixin necessitant aquest ajut. I sabem que cada vegada doncs, la cistella de la compra ha anat pujant i a l'arribar a final de mes moltes vegades no és fàcil. Per tant, el Banc d'Aliments té aquest objectiu. No mantenir estructuralment la cistella de la compra de les persones, sinó puntualment en el moment que es necessiti i durant un temps també limitat poder donar suport a les famílies. La gestió del servei la porta a terme l'Associació de Voluntaris de Sant Camil. Des del 2018 utilitzen aquest local de la vinya d'en Pataca de les Roquetes. Ajuntament i entitat han renovat la cessió d'aquest local des d'on s'entreguen els aliments i productes d'higiene de primera necessitat. També ha millorat el sistema d'entrega, que ha passat dels lots a la recollida personalitzada, basat en l'autoservei. S'ha canviat el sistema, ja no és un sistema per lots com es venia donant, hi havia lots en relació a la tipologia de famílies que ja teníem. Ara s'ha fet un servei més autoservei, com una botiga normal. Les persones poden venir a recollir allò que necessiten i que és adient a la seva dieta normal i quotidiana. No han d'agafar productes que no utilitzen. La instal·lació d'aquesta cambra frigorífica i l'elevador elèctric al local del Banc dels Aliments de les Roquetes permetrà a partir d'ara disposar també de producte fresc per entregar a les famílies usuàries. Aquesta va ser la proposta guanyadora dels pressupostos participatius del 2021 i que ara s'ha pogut materialitzar. El banc disposa de dos punts de distribució, aquest de les Roquetes i un altre a Ribes. Recollim també que aquest matí de dijous el conseller de Drets Socials de la Generalitat, Carles Campuzano, ha estat a Vilafranca, on ha avançat més suports a les entitats del tercer sector. Ho ha fet en el decurs d'un acte d'inauguració del nou centre ocupacional de Mas del Bornà a Vilafranca. Carles Campuzano, conseller de Drets Socials de la Generalitat, ha estat aquest matí a Vilafranca, on ha estat rebut a primera hora l'Ajuntament per l'alcalde Pere Regull i representants dels grups municipals. Campuzano ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament i després s'ha reunit amb membres de la Fundació Mas del Bornà i el regidor de Drets Socials de l'Ajuntament. Precisament, Campuzano ha vingut a Vilafranca per tal d'inaugurar oficialment el centre ocupacional que Mas del Bornà ha posat en marxa ja fa alguns mesos al carrer del Nord. Després de descobrir la placa commemorativa, Campuzano ha visitat les instal·lacions i ha pogut compartir amb alguns dels usuaris els treballs que duen a terme i les seves experiències. En el torn de parlaments, el director general de la Fundació Mas del Bornà ha recordat que els calia més espai pel centre ocupacional i que ara disposen d'aquests nous 200 metres quadrats. Joan Clotet ha posat en valor la tasca social que fa la Fundació, però també ha volgut recordar que tot plegat no seria possible sense la integració laboral dels usuaris, que permet reinvertir en millorar i ampliar els serveis que es donen als usuaris. En aquest sentit, Clotet ha reconegut el suport que ja reben de les administracions del Penedès, però ha reclamat més suport, més feina, per poder atendre les prop de 200 persones que estan vinculades a la Fundació. Per tant, treballem, però és que necessitem més treball, perquè repeteixo les xifres, són 100 persones al centre ocupacional, 54 places, que seran 60 de la llar, 18 al servei d'atenció domiciliària, i si volem comptar 40 persones que estan als manipulats, que estan treballant amb nosaltres, però que treballen amb nosaltres no estarien a casa seva. O sigui que hi ha una part de persones laborals que si no estem nosaltres, està clar on estarien, a casa seva. De la seva banda, l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, on la Fundació ofereix el servei de neteja, ha destacat que tenen el contracte més enllà de la seva tasca social perquè fan una bona feina i aquest és un dels seus valors. Però en realitat també fa molts serveis a la comunitat. Aquesta neteja que dèiem, no a Vilafranca, a molts llocs, tots els temes aquests dels embotits es fiquen cada dia amb més coses i les fan bé. Però jo sempre he dit, nosaltres li donem la neteja a Vilafranca perquè fa una tasca social, però sobretot perquè netegi bé. I perquè neteja bé. I perquè des que ho fan ells,
Nosaltres tenim menys problemes de queixes que quan ho feia una empresa de les Koplovich. Finalment, el conseller Carles Campuzano ha recollit en part les demandes, tot destacant que cal millorar un model de col·laboració pública-privada que s'ha demostrat que funciona. Campuzano ha explicitat el suport del govern a les entitats del tercer sector i ha apuntat prioritats per aquest 2023, com ara reduir llistes d'espera, reduir també les ràtios dels professionals i millorar la cartera de serveis. Volem reduir a la meitat la llista d'espera, no només per a persones amb discapacitat, també per a persones grans. Aquest és un compromís ferm del govern. Hem de revisar la cartera de serveis, entre altres coses per millorar les ràtios de professionals d'atenció a les persones. Ho hem anunciat que ho posarem en marxa i aquest 2023 actualitzarem també el finançament de les tarifes que financien els serveis de suport a les persones, que, entre altres coses, ens han de servir també per millorar els salaris dels professionals. Aquest nou centre ocupacional de Mas del Bornar acull 24 usuaris i els serveis que ofereix es complementen amb els que ja s'ofereixen a la seu central de la Fundació al barri de les Clotes. Fa uns dies el grup Cal Blai feia la presentació d'una nova proposta enoturística que han posat en marxa a Avinyonet. Es tracta d'un exclusiu hotel prop del jaciment arqueològic de la Font de la Canya i que es dedica tant a l'enoturisme com a les celebracions. El grup Cal Blai ha inaugurat l'hotel boutique Font de la Canya, un espai singular en una ubicació privilegiada on allotjar-se, gaudir de l'enoturisme i fer celebracions i casaments. La finca es troba a Avinyonet del Penedès i disposa de 8 habitacions i més de 300 metres quadrats de jardins preparats per acollir grans banquets. Un dels propietaris, Santi Carda, explica que ja feia temps que buscaven un espai com aquest per donar-li diferents usos. Ens vam tirar a la piscina i a partir d'aquí doncs, el que pretenem és que sigui un espai on per una banda nosaltres tenim diferents tipus de clients, d'un tipus de client tipus bodes en particulars que vulguin fer celebracions, el client d'empresa que vulgui estar aquí durant tota la setmana allotjant-se, el client de pas, el vacacional, el que li agrada l'enoturisme, el client de rodatges, té tantes possibilitats que no sabem ben bé exactament on ens portarà. L'hotel estarà obert tots els dies de la setmana en règim d'allotjament i serveis gastronòmics. Totes les reserves inclouen l'ús de tots els serveis extres de l'hotel, com ara les dues piscines, la pista de pàdel o les bicicletes elèctriques. Anem ara fins a Sant Sadurní, que aposta per la ciència, la tecnologia i el medi ambient amb l'aliança de l'Escola La Pau amb l'Institut de la Ciència i la Tecnologia Ambientals en el marc del projecte MAGNI. La ciència, la tecnologia i el medi ambient seran els eixos d'aprenentatge de l'Escola La Pau de Sant Sadurní amb una aliança amb l'Institut de la Ciència i la Tecnologia Ambientals. En concret, a l'escola es crearà un hort laboratori i es desenvoluparà un projecte de mobilitat sostenible. Així ho explicaven en roda de premsa de presentació que es va dur a terme al mateix centre educatiu. La directora de l'Escola La Pau, Estefania Lara, destaca que el projecte permetrà treballar els objectius de desenvolupament sostenible tot des d'una vessant científica i també amb esperit crític. En el marc del programa MAGNET se'ns va oferir la possibilitat de poder co-crear projectes conjunts amb l'ICTA i vam veure aquesta oportunitat de promoure en els nostres infants aquesta indagació científica, així com la implicació i el compromís també en aquesta millora de l'entorn. Per part de l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia, Ton Amat exposava la il·lusió del municipi per iniciar un projecte que implica a una xarxa d'institucions de referència a tot el país. Vol atraure noves famílies que s'interessin en un projecte educatiu singular i carregat de valor i també, com dèiem, amb un equip directiu jove, dinàmic i un projecte educatiu propi i diferenciat de les altres escoles. L'objectiu del projecte MAGNET que posem avui en marxa no va només a favor d'aquest centre educatiu, sinó també una mica amb tota la comunitat, com us deia, la comunitat educativa sadurninenca. El programa MAGNET és una oportunitat per a les escoles per oferir un aprenentatge adaptat a les necessitats formatives de l'alumnat en la societat actual, implementant, doncs, noves metodologies de treball. Sota el nom MAGNET Aliances per l'Èxit Educatiu, el programa aplega a un total de 36 centres arreu de Catalunya i està impulsat pel Departament d'Educació de la Generalitat, la Fundació Jaume Bofill i l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, en el qual hi col·labora l'Ajuntament de Sant Sadurní d'Anoia.
Aquests dies hem anat parlant de com es preparen en els diferents municipis les festes de carnaval. Avui expliquem que Vilanova i la Geltrú es prepara ja per un carnaval que comença la propera setmana i les entitats organitzadores de l'Arribo i l'Enterro treballen de valent en aquests últims dies per tal de tenir la posada en escena d'aquests dos espectacles tan destacats de la festa a Vilanova. Enguany, l'arribada del rei i el seu comiat estan en mans de la disbauxa vilanovina i els marítims. Hem anat a un dels assajos per mirar de conèixer com ho estan preparant i per intentar treure'ls també alguna cosa respecte al format d'aquest any. Estan assajant l'espectacle de l'Arribo de Sa Majestat el Rei Carnestoltes del Carnaval de Vilanova i la Geltrú. Enguany se n'encarreguen dues entitats que conjuntament organitzen tant l'arribada del rei Carnestoltes i el seu sermó, com també l'enterro de la sardina. Són gent de la disbauxa vilanovina i els marítims que han sumat esforços i que treballen aquests darrers dies de valent perquè tot surti bé. Va sortir d'una assemblea, va dir, ostres, que nosaltres volíem fer Arribo i, ostres, nosaltres també estàvem pensant de fer-ho, però no tenim personal, el típic que no necessites un cop per, ostres, i, ostres, ens ajuntem, va sortir així, mira, amb tots els col·laboradors, pues, està sortint prou bé, la veritat. I les entitats són 12 persones. I després han buscat pues, col·laboradors, pues, un professor de dansa, un de cant, perquè la dotació que tenim fer és algo diferent del que estem acostumats a veure. L'espectacle serà igualment al Passar la Vila, serà d'una manera innovadora, original i seguint la mateixa línia de la sàtira. El Carnestoltes arribarà el divendres de Carnaval a Vilanova al Parc de la Torre d'Enveja i amb la comparsa dels Diables anirà fins a la plaça de la Vila per llegir un sermó que serà, diuen, atípic. El sermó serà a la plaça de Vila, com cada any, abans de comencin les carrosses, i aquest any sí que ho pugui avançar, que serà una miqueta més llarg de l'habitual. És un format bastant diferent. La disbauxa i els marítims treballen aquesta proposta des de l'agost i aquests últims mesos han estat assajant 3 cops per setmana. Pel que fa a l'enterro de la sardina, dimecres de cendra, la novetat serà que la casa mortuòria es trasllada enguany a la plaça de les Neus. De l'enterro serà més o menys el mateix que cada any, o sigui, hi ha casa mortuòria i de la casa mortuòria també anem cap a la plaça de la Vila. Dintre d'aquest impàs hi ha una sèrie de coses que sí que no podem desvetllar. Des de fa uns mesos, les entitats organitzadores han donat algunes pistes de com preparen el nou regnat del rei Carnestoltes, pensant en un carnaval, assegurant, molt inclusiu. I sense moure'ns de Vilanova, recordem que fa 2 anys va néixer als barris del Tacó i de l'Armanyà el projecte d'acció comunitari Teixint Barri. La idea és afavorir la comunicació i la interacció de persones de les diferents cultures que són presents en aquests barris amb l'objectiu de reduir les desigualtats socials i enfortir també l'empoderament en àmbits com la inclusió i la participació. L'escola Ginesta, situada al Tacó, ha volgut també ser protagonista d'aquesta experiència de cohesió social, convertint-se en un punt de trobada pensant en el carnaval. El Carnaval de Vilanova també pot ser una bona porta d'integració per a persones d'altres nacionalitats que acaben d'arribar a la ciutat. L'activitat que gira al seu voltant és molta i això pot generar espais de trobada i d'interrelació. I el programa d'acció comunitària Teixint Barri no ha volgut desaprofitar l'oportunitat. Les dones membres del grup de cosidores d'aquest projecte, conjuntament amb altres mares de l'escola Ginesta, han confeccionat els domassos amb els que decoraran diferents carrers durant els dies de Carnaval. D'aquesta manera participen de la celebració, però sobretot l'experiència busca reforçar el lligam entre el veïnat de l'Armanyà i del Tacó. Teixint Barri és un programa d'acció comunitària que va arrencar fa 2 anys a partir de l'Ajuntament de Vilanova i de la Diputació de Barcelona. Aglutina diferents activitats i la del grup de cosidores és una de les que permeten la interrelació entre dones d'orígens i cultures diferents. L'anàlisi és veneçolana, va arribar a Vilanova fa 4 anys i l'experiència de lligar integració i carnaval com a membre de Teixint Barri no l'ha deixat indiferent. Una interacció també positiva per a la resta de mares de l'escola que també han confeccionat els domassos. Se está tratando de unir la comunidad y todo y esperamos bueno pasar este carnaval fantástico y que esté todo súper decorado, súper bonito para los niños y para toda la comunidad en general. Cuando emigramos, en mi caso que soy emigrante, cuando vamos a otro país, pues es un choque bastante fuerte psicológico y tenemos
por lo general estamos solos en otros países, pues esto nos ha ayudado a integrarnos, a conocer personas, a hacer amistades. Vaig pensar que era una bona manera de conèixer altres pares i mares que no coneixem, a part del Teixint Barri, que també em sembla un bon projecte, no?, per integrar i per enriquir la d'això. Jo m'ho he passat molt bé, la veritat, i ha sigut molt divertit. El punt de trobada entre les cosidores de Teixint Barri i les altres mares ha estat l'escola Ginesta, que, com qualsevol altra escola de barri, juga un paper important a l'hora d'afavorir aquesta integració. De moment han fet els domassos de carnaval i els beneficis d'aquesta ajuda mútua poden ser molts. Costa molt trobar espais perquè el dia a dia ens supera moltes vegades, però és urgent i necessari crear aquests espais perquè és una font de riquesa, no? Hem conegut altres persones, hem rigut, hem passat molt bones estones, hem conegut aquest servei, les dones del Teixint Barri ens han conegut a nosaltres i d'aquí jo crec que naixeran molts projectes futurs i més col·laboracions conjuntes. L'aula oberta de costura és una de les propostes del projecte Teixint Barri al Tacó i a l'Armanyà, però l'espai s'amplia a altres àmbits com l'esport, l'alfabetització i la recuperació de la memòria del barri, sempre pensant en la cohesió social d'aquesta comunitat. I avui arribem al final tot parlant d'una prova esportiva. 200 ciclistes participaran aquest diumenge en la 12a edició de la cursa social del Baix Penedès, que, com és habitual, tindrà sortida i arribada a l'avinguda Jaume Carner del Vendrell i que recorrerà la comarca del Baix Penedès durant 77 quilòmetres. La principal novetat és la incorporació de la categoria cadet. Aquest diumenge arriba la 12a edició de la cursa social del Baix Penedès, organitzada per la penya ciclista del Baix Penedès amb el suport de diversos ajuntaments de la comarca. Com és habitual, l'avinguda Jaume Carner acollirà la sortida a partir de les 10 del matí i també l'arribada d'un recorregut de 77 quilòmetres per diferents municipis del Baix Penedès. Esperem un gran èxit, com ja es demostren les inscripcions, una cursa que comptarà amb 200 ciclistes que correran per tota la comarca, sortint i arribant aquí a lo que és el Vendrell, al nostre municipi, i destacar sobretot la gran organització per part de la penya del Baix Penedès, la penya ciclista del Baix Penedès, que organitza aquesta gran cursa, que darrere any ens demostra el gran èxit que té la fórmula del ciclisme, aquest esport tant de sacrifici, tant de valors, que una vegada més has triat Vendrell per triar aquest dia 12, el proper diumenge, de celebrar aquesta Open social del Baix Penedès. Hi ha dos curses més aquest cap de setmana amb les que lluitàvem. Ha estat un èxit. Tenim tots els voluntaris, tenim una cursa que ja fa molts anys que està aquí, amb el suport de molts ajuntaments, recorreguem tota la comarca gairebé, molt poques poblacions no, i són això, uns 77 quilòmetres, i a gaudir de l'esport i del suport de tots els ajuntaments i els entes que estan aquí amb nosaltres. La cursa social comptarà enguany amb la novetat de la categoria cadet, que se suma a la júnior, sub-23, elit, màster 30, màster 40, màster 50 i màster 60. La majoria d'equips participants són de la demarcació de Tarragona, tot i que també n'hi haurà de fora, i fins i tot hi participarà un equip suís. Amb aquesta informació hem arribat al final per avui dijous. Tornarem demà amb més actualitat del Gran Penedès. Gràcies per acompanyar-nos un dia més.